Unidos i Esquadres, per la qual disposa els nomenaments dels membres del Consell de Direcció i del Director General de l'Ens Públic de Ràdio i Televisió del 2017 del proppassat 10 de març de 2012. L'elecció de les Illes Balears preveu que els membres del Consell de Direcció són elegits pel Parlament i que en el moment de l'elecció dels membres de l'esmentat Consell, el Parlament també designa d'entre ells el membre que ha d'ocupar i de guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Senyor Josep Maria Rodríguez. Senyor... El senyor Francisco Ferretur, no sé qui, per la malaltia. Senyora Maria Antònia Cullió Sabatell. Dic...